Bé, jo crec que el millor, fins i tot, Imma, hauria estat que hagués de... Bé, jo m'agrada que sento una funció de llibre, que un cop hagi acabat aquest seminari tan curt de 3 dies, puc seguir no escoltant, però sent llegint a Imma aquests fantàstics llibres que ara parlàvem. Però ara jo m'aconseguia de veure teatre abans, quan anava a entrar la gent i aquesta pel·lícula, però bé, no sé, si vols, si de tot aquesta obra també és teva, jo tinc, com que, clar, això està el programa de l'escriure el mes de març, no? El mes de març m'ha dit una sèrie de qüestions. Ah, no, ara serem junts, no m'he apuntat les discussions, vull dir, això és un cili que no cau, no? Però jo t'aniré comentant coses, tu m'ho comentes el que faci ganes i te n'ho puc fer tot per mi. I tens la llibertat, si vols mostrar aquest imatge d'aquesta pel·lícula, doncs bé, jo t'ho vull dir. Jo volia, abans que res, no sé si ets a Dima, bé, dic que la presència d'Ima Merino aquí, a Mallorca, per tant, ara tenies veritat, és com una espècie de centre de 70, perquè no sé si ell va anar a guardar fa el seu primer llarmetratge a 7 i no sé si saps que a Mallorca tenia connexió directa amb 7. No m'ho sabia de dir. Llavors, no? Dia de nit, per tant, a Mallorca. I a més, aquesta és la primera foto del llibre, la primera imatge, que trobareu, quan escriu un llibre, que és la foto de la discussió. Aquest llibre, hi ha una qüestió que m'interessa molt, el llibre està dividit en dues parts, hi ha una primera part més llarga, que és tot un assaig, reflexió teòrica sobre tota la filmografia de Verdà, i després hi ha la part de la entrevista que ara en Pilar m'ha comentat, que és una de les treballs d'entrevistes que les profunditats se van fer a Verdà abans del seu nom. I és molt curiós perquè quan tu comences a parlar amb ella, ella et diu i tu m'has de demanar si jo m'has de fer quan tu tenies per què? I la primera resposta dura les bones pàgines. I tant això que ja ho havia dit tot i que suposo que ara també hem d'anar a ser comunicació que li agradava molt parlar per mi, perquè són dues d'aquesta entrevista. Bueno, ella li agrada parlar i que li escoltar. Perquè, home, això, aquest és el seu cine, no? Diu, doncs, que parlàvem amb les escriptores, que tenen el que... No, doncs és que s'ha guanyat com a confiança, no?, d'aquestes persones. I no fa com altres que després no els agraeix, eh? I s'ha guanyat la confiança com perquè el moment és de ser l'home, no? Perquè jo el trobo com un puntal, no?, aquesta... que tenia com una destral, perquè ella tenia això, cohesionat pels altres. Hi ha algunes coses que no em vaig descriure, perquè era certament coses que em preguntava a vosaltres. Així sí que fas, no ho diré, a la paella, i sí, aquesta no em poden preguntar si he tornat a la segona llista. Però el que parlàvem de les veïnes de la Vanessa, que és un possible llista, doncs això ho ficava, diu una cosa, no és una llista. Sí, però ella sí que també quedava com... estava preguntant, no? Com fa, per exemple, que no s'ho siga, m'interessava per dir-ho a nosaltres. El llibre comença amb una... o plan, on fa una referència a una obra futbolista, una obra d'art molt famosa, que és una foto positiva dels futbolistes, que ha estat un manifest futbolista, que després, en el qual el Verdà fa una referència també a una funció de caràcter de l'art d'art, on ells van fer una obra. A mi m'interessa aquesta col·lecció del futbolisme, perquè ni avui, la sessió, les classes, les conferències, com ho va fer, nosaltres va parlar molt de temps de l'atzar. I l'atzar era un dels elements fonamentals de l'activitat pels superistes, no? La funció de l'objet de treball, l'objet de treball de l'atzar... M'atreviria a dir que quasi tots els artistes de superisme utilitzen aquesta de les poetes, però els plàstics també, i tots els cineastes, no? Que després
fan cinema més experimental, el socialisme, i per ella aquest atzar està molt present a la seva obra i surt moltes vegades, ja no hi ha tant, però és un passatge que sorgeix constantment quan tu parles del seu cinema. Ella també diu que quan tens el cinema de ficció, també, de qualsevol manera, hi ha una part documentària, no? Ahir, per exemple, l'any de Boca, el Creo, el 107, no? Hi ha un moment que el Creo està, per exemple, dominant els carrers que ens assemblen boixa i Bardà, i sí que hi ha un moment quan aquell personatge de carrer fa aquella espècie de granats, no? Que se'n menja de granats i es posa tot arreu i dius, supos que devia ser. Això va passar. Sí, és que realment també vam parlar-ho, no? Com, que no era molt propícia del que era el que era el del Bats, no? Sí, sí, com de fet, hi ha una ficció que s'introdueix en un món que va fer la seva vida, no? O sigui que la ficció no intervé en aquell món del carrer, però ell fa la càmera, és el que ha registrar el moviment d'aquell moment, com s'insereix en el personatge de ficció, que és en aquest cas de que justament en una viatgella on notes que comença a mirar, no? I certament això ho dic perquè si havia estat tocant allà a Bardà o va observar i ho va fer mal i ho va fer mal. I sobre el que deia que era també la qüestió de molts surrealistes, la qüestió de la llibertat, aquest espai de llibertat que no la ve dels socialistes, no? Sí, però l'altre, no? I aquí també, és un salt que seguiríem la llibertat, no? De posar diverses coses barrejades, de posar-les en les ciutats que són contradictòries i, sens dubte, clar, si forma part del que és també de les avantguardes, no? I... Sí, ella s'hi sentia prou i a poc era l'esprit, i que també era molt conscient que aquests, que en bona part ja tenien els avantguardistes, eren també artistes serien misògins, però en tot cas tenen una perspectiva d'un poc que és la seva responsabilitat, de tal manera que, com hi ha en aquell cèlebre collage que fa referència a ella, en el qual es veu una fotografia, o sigui, és una fotografia, un dibuix que era de la Rita, no? Sí, de la dona, enmig, diu, diu on va la dona, en la dona que està representada per aquest dibuix, ara la pos. I significa que es diu la visió d'un llarg surrealista. I tot el que jo va fer, va ser fotografia, això me'n recordo que va fer el Man Ray, allà, perdó, el Man Ray és. Són fotos fetes amb un fotomatat del Bolívar Sinixó. Però és aquesta visió interior que és molt propi que té el surrealisme, també no diríem que el Bruno li agrada la sota l'aigua. I aquella seva imatge de l'Aigua que s'estira, i és aquesta idea de com si t'havia de poguessin la mirada i l'interior més profund i surrealista. Que també això hi lliga amb aquesta pròpia de l'Aigua, però m'ha de considerar real i m'ha de dir de mirar cap a mi. Però aquesta pròpia d'aquests surrealistes, també hi ha aquesta cosa de dir que la gent diu que també és el que ells s'imaginen de la dona, és la dona imaginada, és la dona real, no? Per això després, hi ha un costat que s'hi trobava a l'imatge de l'espai de l'Ines, precisament que surt aquest collage, perquè hi ha l'estat que diu, per exemple, en el llibre, que és com ella, doncs, s'hi posa, o sigui, es posa ella al centre de l'imatge, el que ocupava l'hora, i al voltant hi ha tots els cinestres de l'hora del bar. I clar que podem també pensar, des de quin punt tots aquests que queden aquí al costat van fer com a mica invisible aquest gris, no? I ella, per exemple, diu que es trobava com si fos
la cidra del pastís o la mascota del regiment, no? Sí, jo ja, ja sabia que moltes vegades es parla, no tenia que apuntar en el meu cas. Ah! No és millor. Fantàstic. La seva qüestió, no, ara m'ha fet ganes per la situació amb altres directors de l'art, a més que amb els altres directors, amb el cinema, perquè, per exemple, hi ha moments, no sé, a Luz de Sud, no? Quan Belmondo i Jean-Sébert venien i tu veus que una escena no preparada, si no hi ha càmeres, què passa? Per exemple, els colors de la Pona de Ocrecampo són els colors de color de fum, els colors de clín, les pel·lícules... Sí, no sé si estan potser una mica més curts de tot. Sí, però amb aquesta gamma de colors primaris de rius, sí, no? Bueno, de fet, allò que tenia un present, que és la Barrea, que és una pel·lícula que no m'ho conclueix, jo crec que em senta malament encara que ella no la coneixia, perquè de fet és la pel·lícula que no és una dona, sinó que és una altra dona, o les funcions domèstiques i familiars. Això ja l'he fet l'argument, perquè en aquest cas la mateixa és la pel·lícula. Està rodada a uns dels llocs en els quals els pintors impressionistes en pintaven. Doncs estem aquí també, no? Tant que és la qüestió dels colors, però que ella tenia una pel·lícula llarga amb colors i ja veus que és molt important. El primer problema que fan colors és que el refug és un jugador impressionant, que és el millor color que tinc jo. Doncs aquí també he trobat que tenia aquests colors amb impressionistes i amb els escenaris. A vegades amb el moviment de l'aixia, el moviment de l'aixia, de l'aigua, fins a l'aigua, el sol... Com per exemple, amb la situació del llenguatge, que comença l'escriure de l'escriure, o dins d'una pàgina de l'escenari, i diem, no, quina és la divisió del concepte, quan fa igualdad, quan ha fet igualdad amb moltes pel·lícules. Que igualdad també és una altra, en fi, una altra pràctica amb el col·laix. Simplement, són un col·laix del sentit tema que tenia tot i què, no? I ara, de manera fer una escritura, doncs hi ha un senyor amb una pintura, i ara, doncs, no sé, també un còmic, o que és, en fi, o una referència cinètica, no? Com es va fer, bueno, amb diferents materials, una gent que surt de llibertat per posar un cos i un altre, una cosa de teoria. És curiós, però un poc tant que aquesta relació amb l'art, que podrien dir que són referències, ara ens volen ser que no ho sé, pot ser així, pot ser que no. Pot ser que per anys guardat sigui conscient, pot ser que no. Però com, sota anys d'aquest segle, amb la no entrevista, no? Ah, sí, sí. Que ella li pretén fer i que ell rebutja d'una manera, no sé si dir, no sé com la pel·lícula era aquesta pel·lícula que va després de la pega. Segeix ja anys que ha de ser un àvies, no? Clar, és un moment en què parlem bastant de l'entrevista, perquè... Sí. No sé, els que ho dic en aquesta producció de Persa, que ho agrada segur. Sí. Aquí va fer una altra que és una llista de la vostra oficina, que és un tio per a la paraula. Però aquesta... O sigui, va sortir un lloc a la part, no? Perquè ell que parlava de la 500, perquè vaig també formar la candidat, perquè tot el rei que tinc una candidatura, però que m'he dit que va agradar que era així, una bona còpia i presentada. I amb una cosa sorta, el govall era la Carina, amb un portet, amb un mur, que era la gent que va dar sota les altres fosques, i veu una cosa molt terrible que em feia que tot deia la Carina i així, i després de la Salvatura, i després, no, és que portava les unes fosques, no? Que deia que acabava, i després se'ls atreu i veu les coses d'una altra manera, perquè és una manera molt així, que vinguera la musiquesa, que vinguera la musiquesa, un fil fet a la manera dels vinguers quan poden ser les coses, no? I va agafar la manera de dir, que de tenir el factor de l'home que vinguera les coses, no? De l'onge de l'any d'any, no? I aleshores, va dir que ho havia fet ja com per perdre els ulls amb els arcs. I
I finalment també acabes veient els ulls de la sota aquest, no? La vostra mirada, que fins com a tocat, m'has tornat a les ulleres. Però, a més, ja m'ha sortit una dia de l'homenatge a banda part de les arques quan corren per l'obra. I però, no sé, que va fer un present les hores que més havien de donar la veu. Clar, hi ha molta gent que diu, Godard li va obrir la porta. Ella mateixa ja no l'acaba justificant, no? Però el que no va ser greu, no? Diu, bueno, l'acabat seré més greu que ja no havia enviat el que li diu, no li diu res. Diu, però, diu, ell no m'ha deixat de dir unes paraules, no? Perquè ja ho hem de dar, si ho estem recordant en Jacques, que no hem crescut quan ens trobàvem els col·legats en el restaurant, em va deixar un missatge. I després, si ho volia o no, el que fem és que intervé indecisivament a la cosa de la cultura. Vull dir, és tot el que és. Clar, no sé. En Godard em sembla que és un nom que encara cada vegada pots tenir relacionar-se amb la dansa. No sé, a vegades ja vaig a pintar que no coneixes, no coneix a la que l'organés, que és el que no coneix, però a vegades no dic que m'he fet a la plaça, tenia una plaça de Carat, que em va amb ella o amb gent, per treballar en un projecte, perquè vaig a fer els seus ajudants i així, i que després dona un seu bo. I per l'altre dia, no sé, ara amb això el que diu, això que hi havia, de fer una entrevista així de pijama, però cada cop, perquè un dia les funcions vol mostrar un dia vindré i una dia m'agrada estar com no sé, tancat i no saber una mica ni el sac, no? No saber entre els altres. Però jo crec que la mirada és com estar en el fet comprensible, no? Perquè de la finalment. Perquè ella no volia dir aquesta gana d'interpretació que se va donar de com si posés una evidència com era volar. Si va mostrar de passa, no? I després, va ser un referent, i després a mi m'ha agradat que es acaba de parlar. Es parlar és un 35, i es parla d'estrada. I l'important que són les moments que són estrada, i després de l'educació, que a mi, quan l'ha parlat d'aquesta pel·lícula, la primera vegada, em va parlar molt de les finals de les finals. Clar, perquè són l'interpretari que sempre va de dret a esquerra. Clar, el que és del que diu que té res. Allò que va a l'esquerra és com el tema que contradiria el que és la obra social. I aleshores, què li passa al protagonista del que es vulgueu, no? La dona, que en fet és un personatge que va està al marge, que és una contrasistema. I de fet, ara per això, ja va poder tots els tràmits, ja va poder fer aquest mateix moviment, i ja deixa que ens els cartes els punts. Diguem, deixa de ser un personatge d'allò a la marginalitat, no? I va de dret a esquerra, i després, ella va buscar, com que hi hagués, una mena de memòria visual, no? O sigui que, per exemple, si un pla acaba amb un ocell, com és un llibre que passa al camp, un mestre o una cosa de maquinària de l'agrícola, el pròxim tema que comença amb un acte de la tesis de la maquinària agrícola, un instrument, i amb el que treballa al camp, o si acaba bé amb una cabina telefònica, doncs, a l'altre parla, i tots van amb una mateixa música, que es diu La Vida. És una música inquietant. Diu, bueno, és tot la vida, i però ja és que té com un bon abat a la forma, no? Sí, sí que és un bon abat. Bé, és una cosa de ser... Bueno, com que de fet la pel·lícula era més de començar i està morta, ja se sap tot allò. Sí, com a cinemàtic, no? Que va ser un moment personal i ja era un moment que acabarà. Però molt com es pensa que aquest personatge va ser clar, no acabarà al principi. Exacte. Hi ha un tema que tu també tractes. Quan que parla de... Es
nacionalista parla del públic, no? Digo, quizás también, por eso no tengo un gran público. Porque digo, no hay moralidad en esas películas, no hay moralidad final, en el sentido de que esto me está bien y esto está mal. Hay sobre todo por cosas, el mensaje es útil, direcciones morales. Quizás también por eso no tengo un gran público. Pero también el que tengo hay otro tipo de gente. Muchas personas me paran por la calle para comentarme cosas que les han interesado y emocionado en mi trabajo. Entre ellas, el jóvenes y viejos. Lo que hay, pues que hay, los hay que son cinéfilos y también los hay que no lo son. Pero tienen que gustar el cine. El caso es que muchos me dicen que tal película les ha hecho bien o que les hace amar tanto. Y me dicen, me parece genial, ¿no? O sea, sí. Quan te pot influir en el teu estat d'any, en el teu dia a dia, no? Home, mira, per exemple, jo puc dir que la Lluís de les Barreres, quan arriba un moment de l'Ambiment de York, està en un moment de pèrdues, no? Sentim com ho he dit així, com ho he dit. I és una pel·lícula que m'ha enganxat a mi. Ara no sé si s'ha fet. Això, no vaig tenir un llegit que realment hi ha una cosa que ha de fer que no s'ho fa sortir-se, no? O també diuen que veus això, no? Com coses que estan una mica a la ràstia, com podien llevar els agrenir, no? I de fet, jo tot només veure la seqüela, que es diu dos anys després, ella ha sigut una noia. O sigui, ella, és una pel·lícula que és que reflexiona sobre diverses coses. No podem dir res això. Una és una pel·lícula que arribi més que les altres, no? Que acaba la pel·lícula. Per anar lluny de la pel·lícula. Jo crec que vas molt per dir aquesta pel·lícula, aquella per anar lluny al públic. Bueno, que tampoc mai s'ha anat al públic. Ella podria dir que... Que, bueno, no sé, és una cosa que ha passat, que hi ha dit que tu heu sigut set, a veure. Dic que la pel·lícula va donar més diners, perquè és que aquí sempre ho dic molt més coses. Jo una cosa que sempre dic, jo pensé que com això va parlar, si me parlava de diners, em sap, això és un diners. Llavors no vaig acabar bé, perquè sempre tota la vida va haver de buscar el que havia de fer les seves pel·lícules. O sigui, ara tenia un llibre d'aquí, ara tenia un llibre d'allà. I aleshores, això era la culpa. Però jo no puc poder finançar les pel·lícules de manera que això no m'ho protegi, de fet, si no m'ho vull fer, no? Perquè si ja tenia temps, segons quina tèrra de cursos pot fer, això t'obligarà a fer això a l'altre tipus d'estima, no? I aleshores, ella diu, bueno, diu una cosa, sí, ho vaig fer, durant sexe, que això era de Sant Joan, si tens un lloc, que ho veiem avui, diu, però sempre estem parlant, i era allò de... Jo que no és molt així. El que passa és que a tot arreu del món anar trobant algú que... un grup de gent que sí que li tens, no? I que, més o menys, tots tenen, potser a vegades és una pel·lícula que el moment de la seva vida no va... Diu, jo trobo per un moment, diu, he anat a Brasil 50 anys després, de 1907, diu, com em parlava, no? I aquesta pel·lícula em parlava moltes coses, no? O, bueno, això que deia, que el cas era aquesta pel·lícula que es diu, dos anys després, no? Perquè ella diu, què és el que fa quan la pel·lícula arribi? Després diu, ella també, diu, moltes vegades el que treballem ja veiem persones, no? Després, què passa amb aquesta gent que ha fet que hem de fer la pel·lícula? Ja és tard, que tenen llibres, i aleshores és dir, bueno, no, preocupar-se per algunes d'aquestes persones que es fan dir tot. Aquell que estava borratxo, no sé què, com està allà, se l'ha deixat a la pel·lícula, i no sé què, home, o sigui, sentir-se responsable
D'aquests dies no han participat en un punt de caixa de la figura. Però que no hi ha una seguida, que ja va ser una seguida. Exactament, exactament. Sí, sí. I llavors, això que feia, després no... I això suposo que vas fer aquest comentari, no? Jo no tenia molt dir, això que posava en caixar aquí, no? Però que surt una noia, una parella, que li va escriure una carta. I aleshores, es va dir, això ho tenim que fer, doncs, llegir que anem allò, que havia recordat la pel·lícula, especialment, i que l'havia escrit, eh? I ens ho havíem enviat això patates en forma de cor, o altres coses en forma de granals, eh? I aleshores no se'n va veure, i diu, què va passar amb aquesta pel·lícula? Diu, mira, no l'ha volgut amb aquesta pel·lícula, que sempre és molt planic. I sempre m'ha sentit això, aquesta pel·lícula és el que li deixava la vida. I bueno, però parla de coses que encara estan prohibides, que estan deixades, que tot. Diu, sí, diu, però és una cosa que està fet tot la vida. I va dir, sí, no, i va dir, perquè és veritat, no? Perquè és una mica tan poc que hi ha de vegades. Quan tu avui parlaves de temes d'esquadra, jo no sé si era la segona part, que ella troba una reproducció de tenda i de bomba. Però això és una part. Quan veu que el quadre sí, és una copa. Ah, sí. Sí. No sé si és una part. És la primera, no? Que és veritat, que és veritat. Sí, és la simpatia, és veritat. Però si ho diem que va ser ella d'ençada que m'hauria mort, a vegades ja de dir... Però diu que no és que està en verd, que està en verd. Has d'estar en una situació de dalt, no? Que no està més actiu, no? Si aquesta ja s'hi creu. I diu, si creu, segons la cosa tot allà, no? I jo, sí, i jo, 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 no, i no volguessis fer com ben artificial, mai no sortiria com que tu surts fora d'aquest quadre, i hòstia, i a mi, i sembla que el quadre és el que s'assembla, no? Quin regal, no? Bueno, ja, no sé, també és, hi ha una altra cosa que també surt un altre regal que surt sense la meva, que és el fet, ja, de que però així ja podem anar a començar a presentar la pel·lícula. A Sant Estalí de l'Art, hi ha un moment que ella, o sigui, clar, jo que parlava abans, no? Per molt que te l'expliquin tota aquesta gent, qui és el tant de bona, no? Qui és, no? I resulta que ella, la va guardar, la firma per la persona, una persona més pròxima de bé, i veu que en un edifici hi ha un interrogant pintat a l'hora. I això, si algú podria pensar, ho ha fet ella, diria, no, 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 o un carregat amb una cosa interrogant, no, no, va trobar aquest interrogant. I pensar, no, això, que em poses a la pel·lícula, perquè certament és gairebé, com ho diria, com el resum de la pel·lícula, no? O gairebé diguem allò, si digués, qui és el món? El gran interrogant que és sobre aquest personatge. Saps? I diga, això també, dius que ni tot el que a mi se m'hagués acudit. En canvi, quan ho veus, és que és mínim que ha de sortir. No? És a dir, que l'aigua de fer que ha de sortir la imatge. Però vull dir que moltes coses, doncs, que això no és perquè no és perquè en veia un vulgui que vulguis pensar, no, no, és en veu claríssim. I fa la funció de viatge. Sí, no hi ha els artistes, no? Que la descripció de la musa de trobar en feina. I precisament també és aquesta capacitat de veure coses significatives en el món, no? O sigui, reveladores. I revelar en el nostre. Si li tens el tema del públic i de no tant de fortuna que va tenir, que ha mostrat en lliure sota de monarquia en quant a grans públics, com a gran part de cineastes de l'Europa.
fet, doncs, has comentat aquestes pel·lícules amb un pressupost més petit, que tenia una distribució de gran limitat, però la qüestió també està casada amb un cineasta de una gran popularitat i pots deixar fer un fet que també és important. Però també ella també aprofita el fet de, no sé si la oportunitat si li surt de l'abolat de Barcelona, però ella també, ella té fills, ha de ser la teva feina, ja que és la teva feina, i després també la seva vida, com ha anat explicant, de profitar per la seva vida, els seus fills, per fer la seva feina com a directora, com a cineasta. Sí, bé, això no és un dels escolts. De mi, de fet, va tenir bastant d'èxit als anys 60, però després també va tenir els seus problemes per seguir fent cine, no? És a dir, va acabar, va ser com, no sé si és d'aquesta època, de, sí, o sigui, de global, els premis així en cura, de manera de així fort, però mai que no tenia l'èxit aquí, com era aquest. Sí, no, però això va tenir una manada de cinema. Tu vas fer una manada de costat de cinema. I de mi, tu per d'altre o tu per sí, o possiblement recentment també seria una manada de cinema. Sí, però aquest canal, els dos països, que d'altre és una pel·lícula que cobra moltes coses. Aquesta cosa que encara si més dues altres càmeres no s'ha format una mica. Això hi ha una cosa que no era, no? Per fer-ho, no? Perquè aquí hi haurà molts de camins i tal, no? Sí, bueno, però és que també diria que quan parla de les històries del cinema, abans que no els homes, no? No? També que diré... I, bueno, ara, no sé si l'has vist, aquesta... aquesta pel·lícula, aquesta mena de documental, bueno, tot de 14 hores, que és formar cosins. Sí. No, però el que fiquem d'exercim el mai que l'home caricció, que tot està fet a partir... O sigui, a mi és que hi ha una capaç de història de les cineastres o que... A veure, hi ha coses... En fi, m'agrada que passa quan estigui discutint o aquí... Però vostè és que el Marc Puig comença... Clar, com és que aquesta senyora obra... No és que per si no sabíem res. Però la vegada també surt molt... I no ens diu que està, perquè està, però com és? Aquí no ens obliguem res. Sembla que és la narradora d'aquest moment, que és la teva de suc, no? I la seva... No, l'història dels homes que feia l'història del cinema també és una història masquista, també és l'història d'un punt d'home. Vull dir que em va... Sí, sí, sí. I té veure. I certament, aquesta per tu la Marc Puig, que jo crec que és una recerca important, no sé si t'ha passat, jo n'hi tinc moltes quilos, però sí, però també va passar quan va passar ja, no sé si ho sabia, també, també, també. Això sempre, no sé com és que s'estableixen els carros, això és un dubte, no? Perquè de vegades no es coneixen, no sé si n'hi ha aquestes, no? Per tant, la figura dels pega, sempre en cas de pel·lícules, com és una vegada? Hi ha una sèrie de directors que mires bé, es coneixen les tres pel·lícules, i a les altres, que també són interessants per dir-ho es veu. Però bé, jo penso que podem permetre dir que el fet de ser dones... Alguna cosa que hi ha que veu de la visibilitat, no? Sí, és un decara poc a poc. Sí, però ja hi ha per ser lluita, també, no? Si està allà d'art, no? Pintura... Exactament. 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 Fons. Encara, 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 que és una relació, que és una relació que he vist de la Barbara, és una relació de fet que hi ha una gent que s'enamora d'un adolescent. No sé, hi ha una... Però un adolescent, sí, sí. I el nen, i a més el nen aquest, el nen que ja l'escolaix, que ara així es pot veure
em diré, sí, fatal, la porta que em diu aquí, els anys que ja té. Més o menys, no només que es corregui al fin del matí, sinó que jo sàpiga, surt les dues o les tres filles de la gent, la Charlotte Kenzo i la Lourdes Loro. O sigui, que això sigui pràcticament familiar. I en de mi, sí, en matí de mi, surt amb altres produccions. És el nen de la comunitat, creiem. La pel·lícula aquesta, que diu senyeta d'un deixat i l'altre quart, de també, o sigui, quan es venia, quan aquesta la que canta, quan un grup de cantantes que va per la comunitat, va ser sentit afegeix un home, que és un regiu francès de mi, i crec que no fa massa la comunitat. I que surt també la Sabés de Benès, que era cantant. I el fill, que és com un pare solter, que em sembla la pel·lícula, i surt amb un nen que és el petit és el matinini. Aquestes tres, després també surt amb una altra pel·lícula, que va ser un... Potser va ser el... Ja té, el pel·lícula parat té dos grans fracassos. Un es diu Les Criatures, que va fer amb el Michel Piccoli i la Catherine Deneuve, que estava al cim, la va rodar amb la llavor d'una muntanya, del que vam parlaria, que posi que era una instal·lació, no? Que és dintre d'una muntanya que tenia una casa de mínim, un barro casa tan llarg, i la va rodar aquesta illa, que estava a la muntanya, no estava en el lloc de la Roixer, i això era molt maco, i està fent moltes brutes brandiades, i allà, quan es veu com a mena d'escriptor, està en crisi, la dona ja no se va apareixer, tal, la dona està embarassada, que és el menet, diu, bé, si vaig fer un problema profús i tal, la punt de xastre, que vol. Bé, resulta que això no ho deia en pressió, no la veritat. A cap del temps fent aquesta instal·lació, d'una instal·lació sobre les... la illa de Normandia va fer diverses instal·lacions, i resulta que diu, totes aquestes botigues que tinguis d'aquesta pel·lícula, què els faré? I fer una cabanya, amb aquest, amb la pel·lícula d'aquesta pel·lícula, és això, una altra cosa que no utilitza. I d'allò que haguéssim un fracàs, que ens vingui a la cabanya, la cabanya del fracàs, que acabo la cabanya del cinema, que és el cinema. I una pel·lícula d'aquesta, un mercat s'acudia, no? Exacte, exacte, amb les mines lliures. I això ho va fer amb altres pel·lícules. I a més el fracàs que va tenir, la segona pel·lícula que més va treballar allà amb tot, que es diu les 100 amics de l'exercici d'un cinema. El pobre Piccoli va sortir sempre les pel·lícules fracassos de l'hora. No sé si no pot ser això que no dic. Però la veritat, a vegades està a punt, sobretot el sucre, que hi ha a Falera, està a punt, i aquesta vegada es passa el sucre. O es passa, o tant ja hem sentit el humor d'altre, un d'aquests ja no fa gràcia, doncs aquí li passa. I jo no t'ho veig. I volia ser un homenatge al cine, perquè aquest era això, que volia fer com si fos el cine, com si fos el cine. I guau, no va ser el que prenen de net, i això que... I aleshores que ve allò, que m'ho fet curt. Perquè surt amb la Verdenigo, i surt a ser la falla de taula de Verdenigo, que jo deia, i que li va passant molt bonet, perquè jo això ho veus a l'història guada, i un recurs de les portes és el Verdenigo. Però també surt a vegades la seva filla Rosalí, que no es deixava cantar com el fill. I, per exemple, al final de la pel·lícula de Michel Trepar és la filla gran de la Susana, de la Carol Canta. I surt, jo diria, la subaxila nena, d'alguna manera, doncs, representés el futur, no? Com la, diu, possiblement, diguem, que serà, diguem, que serà el futur, doncs, hi ha...
poder viure lliurement sense dir-ne tot el que és les uns que nosaltres hem fet, o una cosa similar. També surt tema a la pel·lícula aquesta dels preservatius que van buscar per fer una casa de tal. De tant en tant, ella va resumir que és perquè no tenim cap remei de sortir per ells. Però és que d'aquest tipus aquesta cosa de fil familiar, de fil familiar. La base de parla aquesta cosa del fil familiar, sí, sí. Però la nostra vida tindria una relació de vida. Moltes vegades ella era molt comunista i moltes cultures del seu pare el donava i jo feia el nostre pare. I es volia que sigui molt cultural les seves últimes pel·lícules. Bé, Imma Merino coneix Fit per banda, la filmografia de l'Anna Patat, amb la comprovació de Geo de Llibre. Nosaltres ho hem de deixar aquí. Una cosa, però, tu què deixes amb la cultura d'aquestes nacions? Perquè... De la llibre. Sí, ho dic perquè, clar, no és una estructura ben allò com a l'ecològica i l'ideal. Perquè hi ha algú que m'ha dit que és molt guardiana. És molt fenomenal. Perquè, va, sí que no. Però, tens la gràcia, perquè vas allà sent així, vas allà sent tema, després, a vegades, vas començar un tema, després el reprens, però potser ja és una altra cosa. Sí. Ja també perquè a vegades ho coneixo, quan ho llegia. Sí. A mi de dir, mira, jo tinc idea tot el que és la cultura quan anava a sota, que no va ser bé, que són relats, que són un altre llibre. Sí, sí. Ah, amb la informació. Que està molt comprimit perquè és un espai lluny, però no, podria ser... Però jo m'ha agradat molt quan s'entrevista, que a més diu... Si ara deixo de dir firma. I a més m'agrada diu, jamás se firma... Ah, sí, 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 lo vols. Jamás se firma gente que me los prefi o que no amo. Quan suposo que m'imagino que t'hagués parlat de cineastes que m'he fet. Jo a vegades he de voler fer una crítica d'una pel·lícula, però a vegades m'agrada dir quins. Vull dir, és molt més difícil escriure el que estimes que el que no estimes. És que diu que els papers, que quan es va morir el Juan Bartes, no?, els papers, deia, sempre se fracassa quan parlo de l'estimes. Però jo assumeixo que fracàs. O sigui, m'estimo més fracassat que no. No sé, no? A vegades, no sé si tenim un èxit, però a vegades una pàrrega que comenta amb una cosa i no, aquesta sí que li has fet, però no estic mai amb tu. Perquè, de fet, a veure, no? Si tu escrius de... Si el que no t'agrada és que, clar, ja parteixes d'una cosa que no t'has content, no? I per tant, sempre hi ha un punt més de satisfacció i haver de fracassar per alguna cosa que estimes, perquè no l'estimes. I jo dic, hòstia, jo tens una aventura, no? T'ha fet més feliç, no? A vegades t'hagués d'existir, no? I ja de tot, no? No m'agrada res com estimar, sentant. Bé, si voleu, deixem aquí, fem una altra, vostra segona petita pausa abans de la sessió.